En aquest vídeo tractarem el tema de les aigües residuals i el seu sistema de sanejament. Els objectius d'aquest vídeo són conèixer el sistema de sanejament de les aigües residuals, entendre la diferència entre aigües depurades i aigües regenerades, conèixer els diferents usos de les aigües regenerades i el control a què han de ser sotmeses segons la normativa específica, identificar els diferents nivells d'acció en la contaminació de l'aigua, i, per últim, conèixer el concepte de petjada hídrica i conscienciar sobre la importància de l'ús responsable de l'aigua. Us llancem la primera pregunta d'aquest vídeo. Sabeu a on para l'aigua quan ens dutxem, posem la llevadora o tirem de la cadena del vàter? La resposta ens porta al tema de les aigües residuals i al seu sistema de sanejament. I què entenem com a aigües residuals? Són el residu líquid resultant de l'activitat humana, generalment recollit mitjançant la xarxa de clavegrama poden ser de tres tipus. Aigües residuals domèstiques. Aquesta classe d'aigües residuals són les que tenen l'origen en habitatges i estan produïdes en essència pel metabolisme humà i per les activitats que es duen a terme en l'àmbit domèstic. Aigües residuals industrials, procedents d'activitats industrials. I per últim, aigües residuals urbanes, que inclouen les dos anteriors i les de correntia pluvial. Passem ara a parlar del sanejament de les aigües residuals, quan parlem de sanejament de les aigües residuals, ens referim al tractament o depuració consistent en una sèrie de processos físics, químics i biològics que tenen com a finalitat eliminar els contaminants presents en l'aigua, efluent, de l'ús humà o d'altres usos. I així podem esmentar tres elements importants. La xarxa de claveguera, el tractament pròpiament dit de les aigües residuals i l'abocament d'aquestes aigües. Comencem amb la xarxa de claveguera. Els requisits que ha de complir són l'estanquitat i estar situada per davall de la xarxa de consum públic, totes dues coses a fi d'evitar filtracions. I quin tractament reben les aigües residuals? El tractament de les aigües residuals es du a terme en un conjunt d'instal·lacions anomenat Estació Depuradora d'Aigües Residuals, d'ací el seu acrònim, EDAR, com la que veieu en la imatge. Aquest tractament consta de diferents fases que descriurem breument a continuació. Comencem a manera preliminar es realitza un desbast, desarenament i desgreixatge de l'aigua residual. Després es realitza el tractament primari que elimina sòlids en suspensió. A continuació, el tractament secundari, que consisteix en un procés de digestió de la matèria orgànica biodegradable. I, finalment, el tractament terciari o físico-químic, que consisteix en la desinfecció de les aigües residuals a través de diferents mecanismes, com ara la cloració i l'ozonització. Després de completar el procés, es genera un residu sòlid anomenat jots o fangs. Una vegada tractades les aigües residuals, es du a terme el seu abocament a la mar, a un riu, al subsol, en forma d'aigües depurades. O sempre que es complisquen les condicions bàsiques regulades normativament, aquestes aigües residuals depurades, després de ser sotmeses a un procés de tractament adicional o complementari, es poden reutilitzar i convertir-se en aigües regenerades. Recordeu-vos de totes dues definicions. Què es controla en les aigües regenerades perquè puguen tornar a utilitzar-se. D'una banda, els paràmetres que sempre cal controlar són nematodes intestinals, escherichia coli, sòlids en suspensió i terbolesa. Els dos primers com a indicadors microbiològics i els altres dos com fisicoquímics. Així mateix, i depenent del tipus d'aplicació o destí de l'aigua regenerada, s'exigeix controlar un altre tipus de paràmetres, com la legionela, en cas de que es produïsca aerosolització, o el nitrogen i el fòsfor total en el cas de recàrrega d'aquífers o ompliment d'estalls amb el risc d'eutrofització. I una vegada que ja tenim aquestes aigües regenerades, per a què es poden usar? Doncs poden destinar-se a cinc tipus d'usos. Urbans, com per al rec de parcs, industrials, com per a calderes, agrícoles, com per al rec de conreus, recreatius, com l'ús per a la fabricació de neu artificial i usos ambientals. Ja que hem vist per a què poden usar-se, a continuació veurem quins són els usos prohibits de les aigües regenerades. Serien el consum humà, excepte en situacions catastròfiques. Usos propis de la indústria alimentària, excepte per aigües de procés i neteja. Ús en instal·lacions hospitalàries. També per al cultiu de moluscos filtradors en aqüicultura. Ús recreatiu, com aigües de bany. Ús en torres de refrigeració i condensadors evaporatoris, excepte el que es preveu en la normativa ús en fonts i làmines ornamentals en espais públics o interiors d'edificis públics i qualsevol altre ús que les autoritats consideren que comporta riscos per a la salut o perjudici per al medi ambient. Si les aigües s'aboquen sense depurar, imagineu quins són els problemes derivats d'aquests abocaments veient aquestes imatges. Doncs serien la contaminació d'aquífers i o sistemes de proveïment, d'aigües de bany i també d'aigües recreatives. En definitiva, danxen l'ecosistema molt difícils de reparar a curt i mitjà termini impossibilitat de proveir-se de l'aigua de rius afectats i danys en l'agricultura, entre altres. En l'última part del tema que ens ocupa, desenvoluparem els diferents nivells d'acció a través dels quals hem d'abordar la problemàtica de la contaminació de l'aigua. Partim d'una esfera política articuladora i garant de polítiques de promoció i protecció de la salut, a la qual afegim abundant i rigorosa investigació de qualitat que aporta evidència científica sobre el tema. Tot això ho acompanyarem amb el treball dels professionals sanitaris, tant amb el foment del coneixement sobre el tema com amb la seva participació activa com a promotors de salut i agents de canvi. I és clar, sempre comptant amb la participació imprescindible de tota la població. Objectiu últim de totes les mesures per fomentar estils de vida saludables i actituds medioambientals responsables. Què us sembla la recepta? I precisament, amb l'objectiu de sensibilitzar tota la població, el Dia Mundial de l'aigua se celebra cada 22 de mar per a recordar la rellevància d'aquest líquid essencial. Aquesta celebració té per objectiu conscienciar sobre la crisi mundial de l'aigua i la necessitat de buscar mesures per a abordar-la, de manera que aconseguim l'ODS 6, aigua i sanejament per a tothom abans de 2030. Així teniu algunes dades sobre l'accés a l'ús d'aigües segures en diferents països. Crida l'atenció la situació dels països en desenvolupament o la necessitat de millorar les infraestructures queda ben patent. D'altra banda, també tenim xifres sobre el consum d'aigua per a habitant, també dit petxada hídrica, concepte que explicarem millor en la diapositiva següent. Si els analitzem, quina conclusió en traieu? Simplificant-ho molt, com més ric és un país, més gran és la petjada hídrica, en part a causa del seu gran consum en general. Amb tot això, l'OMS declara categòricament el que segueix. El nombre d'aixetes per cada 1.000 persones és més bon indicador de la situació sanitària d'un país que el nombre de llits hospitalaris. Heu sentit mai el terme petjada hídrica? La petxada hídrica és un indicador medioambiental que mesura el volum d'aigua dolça, ja en litres o metres cúbics, utilitzant el llarg de tota la cadena de producció d'un bé de consum o servei. A grans trets, l'objectiu de la petxada hídrica és crear consciència sobre l'incent volum d'aigua que requereixen els nostres processos de producció i avis de vida per a fomentar un ús racional i sostenible de l'aigua. Quina és la teua petxada hídrica? Calcula-la en l'aplicació que apareix quan cliques sobre l'enllaç que hi ha ací en pantalla i anota els resultats en l'aula virtual. Us deixem ací les conclusions d'aquest vídeo. Fins a la pròxima!